el vestit nou de l'emperador. Hi havia una vegada un emperador molt presumit que cada dia estrenava un vestit. Un dia es van presentar davant de l'emperador un parell de moris que afirmaven ser grans sastres. Hola, si ens ho permet, nosaltres li cosirem un vestit meravellós digne d'un gran emperador. És d'una tela especial que només la poden veure les persones bones i intel·ligents. Un vestit així em podria ser d'una gran utilitat, ja que em permetia distingir el nècit del savi. Digueu-me el que necessiteu. A mesura que passaven els dies, l'emperador estava més nerviós. Va demanar als seus consellers que s'acostaran als telers. Quin honor que el conseller vinga a contemplar el nostre treball. Us agrada el teixit? Quin vestit més preciós, segur que l'agrada molt a l'emperador. El conseller va anar a veure l'emperador. Senyor conseller, com està quedant el vestit? Senyor emperador, he vist unes teles d'una finor i bellesa extraordinària. Poc després, els dos moris es van presentar davant del monarca i li van dir: benvolgut emperador, necessitem més or. Més or? Ens hem quedat sense fil. Si voleu el vestit... D'acord, el senyor conseller hem parlat també del vestit que us donaré el que demaneu. Un dia més tard, el vestit ja estava acabat. Naturalment, l'emperador no va veure res. Els sastres van fer els darrers ajustos. Era realment graciós veure l'emperador en roba interior. Va organitzar una rua per poble per veure el vestit nou de l'emperador. Visca, visca l'emperador! Que vestit més bonic! L'emperador va despullat! És cert, l'emperador va despullat! Tothom es va posar a riure. L'emperador, els consellers i els cortesans es van adonar que havien estat víctimes d'un engany. Mentrestant, els sastres moris encara riuen. Vet aquí un gat, vet aquí un gos, aquest conte s'afusc.